Desànim, sufliques, desinfla, moment de reflexió o pausa necessària per agafar forces abans del 27S? O res de tot això? En quin moment es troba el moviment independentista? i el procés, l'Assemblea Nacional Catalana ha arribat a qualificar el post 9-N de situació de desconcert després del debat sobre llista o llistes. A mitjans del mes de gener, Mas i Junqueras però tancaven un acord al costat de les entitats i ara falta veure en quin full de ruta es concreta més enllà dels anuncis que ha fet el govern aquesta mateixa setmana. I les eleccions, mentrestant, al Parlament, anunciades per després de l'estiu, pel 27 de setembre. De moment, l'ANC ja ha dit que té com objectiu recuperar el lideratge en els pròxims mesos podrà fer-ho avui. Jo crec que va presentar moltes, moltes propostes, moltes mesures per tirar endavant el procés, per tant, i a més a més amb el suport d'Esquerra, i entenc, en, entenc també que amb el suport per al lideratge en els pròxims mesos. Podrà fer-ho? Desànim sufreques desinfla moment de reflexió o pausa necessària per agafar forces abans del 27S. O res de tot això, en quin moment es troba el moviment independentista i el procés? L'Assemblea Nacional Catalana ha arribat a qualificar el post 9-N de situació de desconcert després del debat sobre llista o llistes. A mitjans del mes de gener, Mas i Junqueras però tancaven un acord al costat de les entitats i ara falta veure en quin full de ruta es concreta més enllà dels anuncis que ha fet el govern aquesta mateixa setmana. I les eleccions, mentrestant al Parlament, anunciades per després de l'estiu, pel 27 de setembre. De moment, l'ANC ja ha dit que té com objectiu recuperar el lideratge en els pròxims mesos. Podrà fer-ho? Avui la seva presidenta és el punt cat. Carme Forcadell, bona nit. Hola, bona nit. Escolti'm, vostè el 9-N va dir que passi el que passi hem guanyat. Encara ho creu? Sí. Per què? Com ben Perquè estem avançant i estem a punt d'aconseguir el nostre objectiu, aconseguir la independència perquè volem un país més just, mm. més democràtic i més lliure. De l'1 al 10, en quin estat de salut es troba l'independentisme a Catalunya ara mateix? Es troba amb un notable, amb un notable alt. 7, sí. Bé, doncs Carme Forcadell és avui la convidada del programa amb el hashtag a Twitter Forcadell TV3, el dia que també tenim a Ernesto E. Kaiser, periodista d'investigació, dilluns passat al Parlament, en la comissió del frau fiscal, afirmava literalment això, que han activat el grup criminal de la Moncloa per aturar el procés. També avui al Puncat, Francesc Marc Álvaro, Ricard Fernández Déu i Montserrat Carulla, actriu i independentista declarada. Diu que l'única sortida per Catalunya és la independència. Amb ells i amb Carme Forcadell parlem del moment que viu el procés sobiranista tres mesos després del procés participatiu del 9N. Comencem. Volem una consulta definitiva amb totes les garanties i amb totes les conseqüències crec que ens ho haurem guanyat a pols. Hem demostrat que la justícia espanyola ja no ens fa por per més que ens amenaci. Una llista, per tant, mixta o combinada, partits polítics, societat civil, professionals, experts, reconeguts. I és evident també que la unitat és valuosa quan és la unitat dels diversos i he dit en el en l'Oriol i li he dit al president que hem de, hem de posar-nos a treballar perquè hi ha marge d'acord. El que volem és desencallar el procés i que hi hagi eleccions abans de les municipals. Aquesta és la nostra condició. S'ha refet aquest pacte d'unitat per garantir la continuïtat del procés polític de transició nacional i per portar aquest procés polític de transició nacional fins a la victòria. Farem que sigui la consulta definitiva, les eleccions definitives. Senyora Forcadell, vostè em diu que sí, que creu que passi el que passi, han guanyat, però certament el lideratge de la nació en l'àmbit independentista ara mateix no han continua. Guanyat, la societat civil ha guanyat el país, eh? no, no parlem de guanyadors aquí, eh? han guanyat tots. Jo li deia que el lideratge de l'ANC en um, l'àmbit independentista ara mateix no està a la cresta de l'onada. Com s'ho farà per recuperar-ho? Uh, jo crec que és veritat, no estem a la cresta de l'onada, però nosaltres això ens passa cada any. És a dir, sempre hi ha alts i baixos, amb tot el procés hi ha hagut. En tot cas, entenc que després del 9-N va haver un cert desencís, és veritat, però jo crec que ara ja està superat i precisament ara estem preparant-nos perquè el 27 de febrer, la setmana que ve, divendres que ve, serim no demà a l'altre. fem un acte que és el tret de sortida per aquests set mesos que ens esperen fins al 27 de setembre i tenim molt clar que al mig hi ha una data molt important que són les eleccions municipals el 24 de maig. I per tant, ja donem el tret de sortida, amb el nostre pla d'actuació per aquests set mesos. Anem a PAMS. M'ha parlat de l'acte de la setmana que ve, mm -hmm. 27 de febrer, divendres, que és el que pensen fer la ciutat de Barcelona. Serà un acte al carrer, un acte obert a tothom, un acte no, no, en el que no, què no, faran? No. no, no, serà un acte on presentarem el nostre pla d'actuació, el que nosaltres pensem fer d'aquí fins al 27 de setembre i tenint en compte també presentarem el nostre pla també d'actuació per a les municipals. Aquest pla d'actuació, els titulars quins són? Nosaltres demanarem en els partits polítics eh, que es presenten a les eleccions, en els partits sobiranistes, els demanarem doncs, unes condicions per donar-los suport, perquè l'Assemblea doncs, els doni suport, demanarem unes, unes condicions que ja farem públiques, però que... Quines són aquestes condicions? Mm, és que les farem públiques el 27. Però, eh? per exemple... Però, sí, però n'hi ha unes quantes que ja se saben, que és el tema, doncs, demanarem Uh, per exemple, doncs, que formin part de l'Associació de Municipis per la Independència, si és que no hi formen part, és a dir, molt, que donen suport el 27 de setembre, és a dir, que, f... que, que formin part d'una assemblea de càrrecs electes que també els demanarem, és a dir, una sèrie de condicions que afavoreixin al procés i que afavoreixen que les eleccions del 27 de setembre les guanyen els partits sobiranistes. Vostès fan com l'AMI, com l'Associació de Municipis per la Independència, que avui hem sabut que vol demanar als partits sobiranistes que facilitin la formació de coalicions eh, un cop eh, hi hagi els resultats de les municipals? Nosaltres el que intentarem és que després de les municipals i abans nosaltres donarem suport a aquests partits sobiranistes doncs, que compleixen aquestes condicions i entenem que s'han d'afavorir les coalicions que afavoreixin també doncs, a, a donar suport al 27 de setembre. Però això són una... Nosaltres sí que ho demanarem, però entenem que això després serà depèn molt de cada municipi, perquè els muni... Vull dir, les eleccions municipals són complicades, però nosaltres sí que demanarem que s'afavoreixin coalicions sobiranistes. Uh, això ho faran perquè no han aconseguit que hi hagi una llista unitària, que és el que la ANC volia en un principi. No, parlem de les municipals. Sí, però vostè m'està parlant ja d'unes municipals no. que es plantegen com a uh, primera volta d'unes eleccions oh, sí, catalanes amb com, caràcter plebiscitari. La primera, la més, primera volta d'això. Com més... Uh, com més ajuntaments sobiranistes hi hagi, millor, més fàcil serà que el 27 de setembre guanyen també partits sobiranistes. Per tant, evidentment, que és molt important. Aquestes eleccions del 24 de maig són molt importants perquè com més eh, ajuntaments sobiranistes hi hagi, com més alcaldes i com més regidors sobiranistes hi hagi, més facilitarem que es puguin guanyar les eleccions el 27 de setembre, evidentment. Agafem una ciutat i no qualsevol la capital, Barcelona. Si a Barcelona els resultats fan possible un acord per governar entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, i això no s'assoleix? Serà el final del procés? No, no, que va. No, evidentment que no. És a dir, no sabem encara quins dels partits que es presenten a Barcelona estaran d'acord amb les condicions. També hi ha la CUP, és a dir, també potser hi haurà doncs, algun altre partit que estarà d'acord amb aquestes condicions. Però dir, si sí que que són els dos grans partits eh, que, segons les enquestes, Però és que... malgrat que hi haurà una atomització, òbviament, de l'art municipal i a Barcelona especialment. Però és que no parlem, nosaltres no parlem d'acords de partits, és a dir, no només nosaltres el que volem precisament és que aquest acord s'ampliï, que hi entre la CUP, que hi entra el MES, que és aquest bueno, aquest nou partit dels socialistes, que ens agradaria aquí entre Esquerra Unida i Alternativa, és a dir, no és només un acord entre dos partits. Nosaltres parlem d'acords entre diversos partits, entre tots els partits sobiranis, és a dir, no ho centrem només en dos partits. Entenem que el sobiranisme és molt més transversal i molt més àmplic que aquests dos partits. I nosaltres treballem precisament per això, per obrir-ho al màxim. O sigui, que l'ANC farà campanya per les municipals? Sí, farem campanya. Demanarà el vot pels partits sobiranistes? Sí. Mateix... partits que diguin que estan d'acord amb aquestes condicions que nosaltres els posarem. Ara mateix vostè quan pensa en el full de ruta, creu que aquest full de ruta entre els partits sobiranistes hauria d'estar tancat abans o després de les eleccions municipals? Depèn, però jo crec que hauria d'estar bastant avançat per a les eleccions municipals. De què sí. depèn? depèn de, de les condicions que siguin, doncs, que, que posem en aquest full de ruta. És a dir, perquè el resultat de les municipals també hi tindrà a veure. Expliqui'm, expliqui'm exactament, quan parlem de full de ruta, ara mateix, quan ja hi ha unes eleccions anunciades pel mes de setembre, 27 de setembre, unes municipals pel mig, set mesos, gairebé set mesos, quan parlem de full de ruta, quan vostè parla de full de ruta, a què es refereix? El que queda d'aquí a les eleccions, a les eleccions catalanes, a les eleccions al Parlament, sí, el, el o, que queda o el full de ruta posterior? No, el que queda d'aquí fins al 27 de setembre. Nosaltres estem parlant del que queda fins a d'ara, fins al 27 de setembre. Després s'obrirà una nova etapa. Depèn del resultat. Depenent del resultat de les eleccions, s'obrirà una nova etapa. Nosaltres ara parlem del full de ruta des d'ara fins al 27 de setembre. I per tant nosaltres entenem que aquest full de ruta, doncs, tots aquests partits sobiranistes que estan treballant perquè Catalunya egeixi aquest canvi, aquest canvi social tan i tan important, doncs, entenem que han de, han de tenir uns punts en comú. Ja m'ha dit que el que faran és propiciar acords en els municipis un cop se sàpiguen els resultats després de les municipals. Quines altres eh, qüestions, quins altres punts en aquest full de ruta han de ser imprescindibles, segons vostè? doncs eh, és important, per nosaltres és, és molt important parlar del per què. És a dir, per què volem la independència? És a dir, fins ara, jo crec que a partir d'ara hem de començar a explicar arguments i beneficis de la independència, incrementar el vot amb totes aquestes persones que encara no els ha arribat. Per què volem la independència? És a dir, hem de parlar, hem d'introduir tot el tema social. I això és molt important. Jo crec que dins d'aquest full de ruta, també, a part del tema nacional, hem d'introduir una part del tema social. És a dir, hem d'explicar als ciutadans i ciutadanes d'aquest país per què volem la independència. Si nosaltres entenem que volem la independència perquè volem més llibertat, més democràcia i més justícia social. Doncs això s'ha d'explicar. I entenem que una part d'aquest full de ruta ha d'explicar això. Tema nacional i tema social. I això és el que nosaltres intentarem parlar amb tots els partits polítics. Hi ha una part de la societat que eh, ja està convençuda, eh, segons la feina que han fet vostès també. Mm. Com aniran a la resta de col·lectius, que després li demanaré quins són, a convèncer indecisos, senyora Forcadell? És que no anirem tant a convèncer, sinó a explicar i escoltar, però amb l'objectiu de convèncer, entenc. Sí, però amb, amb l'objectiu d'explicar quin és el nostre projecte, és a dir, d'explicar els beneficis de la independència i explicar per què els volem. A qui, li ha de l'explicar, això? Parlem de col·lectius, pues amb... els joves, per exemple. Sí, eh, és, un dels, és un dels grups que Vostès tenen joves, com a objectiu... La gent gran, eh? és a dir, la, la gent gran, tot el tema, explicar tot el tema de les pensions, que preocupa molt a la gent gran i és normal que els preocupi, tot el tema dels joves, la, hi ha molts joves que, molt ben formats que s'han d'anar d'aquest país perquè no troben feina, doncs tot això els hem d'anar a explicar. Volem adreçar-nos a aquests col·lectius especialment a aquests col·lectius. I també volem adreçar-nos a totes aquestes persones que realment ho estan passant malament. No? I nosaltres, per exemple, en aquesta línia també hem signat, aquesta setmana hem signat doncs, uh, un conveni en contra de la pobresa energètica i, i, i aquesta ILP doncs, uh, per en contra dels desnonaments. No? Entenem que un país que vol més justícia social doncs, ha de treballar precisament per aconseguir això. Llavors, arribar també, parlar amb tots aquests col·lectius, explicar-los per què volem la independència, que la independència no és, no és un fi en si mateixa, no la volem per alguna cosa, i això ho hem d'explicar. O sigui, que vostè ara s'ha agafat del bracet de la PA amb no. la ILP, eh, amb no. eh, dret a no, l'habitatge... No, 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 ens hem agafat del bracet de ningú. Eh? És una manera de dir-ho. Sí, no, de, de, vull... de qui més es vol agafar? De quin bracet no, més es vol nosaltres agafar? volem de tot, vull dir, explicar realment perquè volem la independència a tots aquests col·lectius, explicar què és per nosaltres tenir més justícia social i, per tant, explicar a totes les persones que ho estan passant malament. Escolti, l'ANC és el lubricant o el motor del procés sobiranista a Catalunya? Jo crec que no és tant l'ANC, sinó la societat civil. La societat civil és el motor del procés, no l'ANC. Eh? L'Assemblea Nacional Catalana doncs, ha recollit ha recollit, diguéssim, el fruit o aquesta, o aquesta, és fruit de, de, de moltíssima gent i moltes situacions difícils i el context que durant molts anys, doncs, ha, ha anat passant hem recollit aquest fruit, però no tant l'ANC, però sí la societat civil. La societat civil és el motor d'aquest procés. Això és claríssim. Si la societat civil no hagués sortit al carrer el 2012, doncs encara no seríem on som. És a dir, nosaltres som on som gràcies a la societat civil. Hem avançat gràcies a la societat civil. Hem arrossegat els partits polítics, perquè en principi no tenien cap interès, o almenys la majoria, no? En canvi, s'han vist arrossegats. Per tant, la societat civil és el motor d'aquest procés. Però, en canvi, fa unes setmanes, de fet, fa uns mesos, la societat civil, l'ANC, va cedir aquest lideratge del procés als partits. Se'n penedeix d'haver-ho És que jo crec que en aquell moment nosaltres, després del 9N, precisament, vam entendre que la societat civil... Eh, perquè primer hem de dir que realment qui va fer la campanya pel 9-N va ser la societat civil, especialment a l'Assemblea i Òmnium, amb la campanya d'Eslòres. Nosaltres vam estar molt de temps i molts mesos fent campanya pel 9-N. Realment, qui va fer campanya va ser la societat civil, molt més que els partits polítics. Però un cop l'èxit del 9-N, que va ser un èxit uh, indubtable, nosaltres vam entendre que en aquell moment els partits polítics es posarien d'acord i convocarien eleccions els tocava a ells. Nosaltres ni som un partit ni ens presentàvem a les eleccions. Llavors, aleshores vam pensar que fos així. Malauradament no va ser així, no va ser així, i per tant doncs, va, passar el que va passar, després es va arribar a l'acord el 14 de gener, però ara entenem doncs, que la societat civil hem de recuperar aquest lideratge i hem de tornar a pressionar i empènyer els partits polítics. I com ha sí. recuperar aquest lideratge? Doncs treballant com sempre hem fet, ho han fet absolutament sempre. No, però coses sempre. Doncs, començant a treballar les nostres assemblees territorials i estan treballant fent aquest aquests documents i a, i parlant amb tots els partits polítics que ara les municipals explicant això, fent l'acte del 27, la al altre cop. cop, pensa treure la gent al carrer en un altre cop, l'Assemblea falta de moment, de moment no fa falta el cap. No, de moment no fa falta, però nosaltres, quan fa falta, ens mobilitzarem. Escolti, quan va passar el 9N, en, en una setmana, vam mobilitzar, vam omplir la plaça Catalunya en menys d'una setmana. Per tant, jo crec que quan fa falta, ho farem. Eh? De moment, el que hem fet és preparar-nos ja, com he dit, a partir del 27, per aquests 100 mesos que, que ens venen ara. Escolti, amb un digital que es diu Tribuna.cat, fa només uns dies el seu vicepresident, el vicepresident de, de l'Assemblea, en Jaume Marfany, escrivia un article en el qual diu «Després de la gran ve baixa de l'11 de setembre i sobretot de la gran demostració de força i convenciment del 9-N, ningú no podia esperar un escenari com el que hem hagut de viure durant els dos darrers mesos de l'any, un escenari de pobresa política que, malauradament, no sembla presentar de moment cap propòsit d'esmena». Hi ja està d'acord? Vam tenir un episodi de... Sí, molt, molt, molt decebedor per a la majoria de ciutadans. No? I vostè jo va quedar crec... decebuda? Home, jo, nosaltres, no, jo crec que no només jo, jo crec que la no, majoria però vostè, de la gent... Carme Forcadell, sí, sí, la clar. persona de Carme Forcadell. Sí, vam quedar decebuts perquè pensàvem doncs, que s'haurien convocat eleccions. Vam quedar decebuts perquè nosaltres pensàvem i volíem votar abans de les municipals i, per tant, pensàvem que s'aprofitaria l'empenta i l'èxit del 9N per convocar ràpidament eleccions per a la primavera abans de les municipals això no es va fer i després, evidentment, com que no es va fer durant aquests dos mesos, va haver moltíssima gent que que ens vam quedar decebuts, no? però després, evidentment, s'havia doncs, de desencallar el procés i entenc que ara està desencallat. I ara, Vostè doncs... creu que ara el procés està desencallat? Home, jo crec que sí, jo crec que sí. Jo crec que sí, precisament ahir el president Mas va, jo crec que va presentar moltes moltes propostes, moltes mesures per tirar endavant el procés, per tant, i a més a més amb el suport d'esquerra i entenc, en, entenc també que amb el suport d'altres grups sobiranistes, per tant, ni entenc que sí. Escolti'm, les últimes eleccions del 27S estan anunciades però no convocades. Uh -huh. I sap que hi ha aquí dubte que sobretot depenent del resultat de les municipals, aquestes eleccions al Parlament s'acabin convocant, s'acabin fent al no, no, no setembre. Tinc cap dubte. Vostè no en té cap dubte. No, cap ni un estic convençuda. Què li fa pensar? Uh, M'ho fa pensar que no hi ha altra solució, primera, segona, que el president Mas s'hi ha compromès, I, i per tant, doncs, en l'assemblea, el president Mas, sempre que s'ha compromès uh, amb una cosa l'ha feta, per tant, s'ha compromès, nosaltres confiem i volem confiar que que es faran, i després, d'altra banda, perquè no hi ha altra solució. Escolti, nosaltres, uh, esperem poder fer el referèndum que no ens van deixar fer. És a dir, nosaltres volíem votar el 9 de novembre un referèndum sobre l'autodeterminació perquè els partits polítics que van guanyar les eleccions així ho van dir. Aquest referèndum no es va poder fer i ara l'esperem fer el 27 de setembre. Per tant, s'ha de fer. Si no fos, seria una tradició? Si no fos, seria... No sé si una tradició, però seria un daltabaix molt gros, sí. jo. És que no m'ho puc ni imaginar, per tant, no. No m'imagino, i estic convençuda que el 27 de setembre hi haurà eleccions i, per tant, no hi ha, per mi no hi ha cap altra alternativa. Deixem l'imaginació de banda i faig una pregunta que he fet a tots els líders dels 7 grups parlamentaris que hi ha al Parlament de Catalunya, i de seguida sentirem, sentirà, i voldré saber també la seva opinió, les respostes a la pregunta de 3 mesos després del 9-N, com està el procés sobiranista? Està en marxa? Està funcionant? El procés sobiranista està en marxa? Està funcionant? Bé, doncs, Carme Forcadell diu que està funcionant. Aquesta és la resposta que ens donen els partits catalans. 3 mesos després del 9-N, com està el procés sobiranista, segons Elisa Sánchez Camacho? Jo crec que el procés sobiranista està aturat i, a més, estan molt desanimats els independentistes, els que molts de bona fe varen creure en aquest procés i crec que han vist que ni els líders independentistes es posen d'acord i que tenen per davant els seus interessos partidistes i no pas els interessos de país. Estem a la fase final, a la fase culminant, i hem de donar molts arguments per guanyar d'una manera rotunda la majoria aquest 27 de, de setembre. Hi ha percepció de refredament, però justament en aquests moments el que hauríem de veure és que tot el que hem estat fent fins ara té sentit pel que estem a punt de culminar. Conscient de la magnitud del repte, que és extraordinari, perquè encara cal convèncer molta gent, perquè cal preparar-se molt, i al mateix temps entusiasmats per la possibilitat de la victòria una part als jutjats, perquè part dels que han capçat això estan aclarint coses als jutjats amb aquests negocis dels Pujol, i l'altra jo crec que està molt paralitzat perquè entre Esquerra i Convergència, més que socis de govern, eh, sembla una altra cosa, no?, pel que estem veient tant a declaracions com a pactes polítics. No? Tres mesos després del 9-N, el procés sobiranista com està? Jo crec que la gent és més conscient avui de que té recorregut, però que també té limitacions. Hem constatat fins a on podíem arribar amb el 9N i, per tant, la majoria de la gent és conscient que aquest és un procés que ho va per llarg o no va. Bé, jo crec que està en una certa fatiga de materials, no?, per utilitzar una terminologia, diguem-ne, tècnico-enginyeril. I tinc la impressió també que bueno, és una nòria que gira però que en realitat, des del punt de vista d'on es situa, si avança o retrocedeix, doncs està al mateix lloc. Doncs en un moment de paràlisi i de crisi, no? Però les crisis sempre poden servir eh, o per, per ensorrar un, eh, un projecte o, en tot cas, per repensar-lo. I repensar-lo és la clau ara mateix per reimpulsar-lo. Què en pensa? Perquè hi ha una mica... Per, per tots els gustos, està molt eh, bé. eh? Jo crec que cadascú ha doncs, respost segons la seva percepció. En tot cas, nosaltres entenem que està en marxa, que està funcionant i que ens estem preparant per al 27S. Escolti'm, Quim Arrufat de la CUP diu que és un moment de paràlisi i de crisi, però això pot ser la clau per repensar-se. I coincideix? Eh, jo crec que eh, va una mica amb la línia del que dèiem abans, no? del parlar del per què, del per què volem la independència. És a dir, jo crec que és un moment d'explicar hem estat molt parlant del tema, tema nacional, doncs ara anem a parlar del tema social, no? I és el moment d'explicar amb arguments els beneficis de la independència perquè la volem. I jo crec que és en aquest sentit que el Quim Arrufat doncs, és un moment de repensar-se, doncs de potser de repensar en aquest sentit, no? de parlar del tema social. De fet, la CUP ja ha dit que creu que eh, ara mateix el camí no està en la línia del que hauria de ser. Vostè ha demanat a la CUP que faci algun moviment per apropar a Convergència Unió i Esquerra respecte al full de ruta? Jo he demanat a la CUP que facin no. algun moviment. Vostè sap que no, no, s'ha interpretat no. que la CUP va ser la cola, el, pagame, pegamento, sí. perquè Conversació Unió i Esquerra, Mas i Junqueras, no, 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 a l'acord no, fa, jo, jo fa no. Mes. Ja. però jo, jo entenc doncs, que la CUP forma part d'aquest procés i que la CUP doncs, estarà eh, com ha estat sempre en tot aquest procés i nosaltres entenem que aquest procés no s'entén sense la CUP, com tampoc no s'entén sense els sobiranistes d'iniciativa, sense els sobiranistes d'Esquerra Unida, sense els sobiranistes d'Unió... De, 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 de l'estat propi com ho faran? Perquè Esquerra Unida Alternativa es manté sí. en, a, en aquest grup, en aquesta taula, però Iniciativa s'ha despenjat. Què farà per convèncer? Bé, jo crec que Iniciativa s'ha despenjat, on ha dit que no és... O sigui, hi ha una part de la, de, de la... Quan nosaltres parlem de tot el tema de denúncies que, que es va posar, que és la denúncia que vam fer el dia del 9, que a part, recordeu, a part de votar, vam fer una denúncia contra el govern espanyol perquè no va permetre que el poble de Catalunya s'expressés. Jo crec que amb tota aquesta part eh, iniciativa, quan parlem d'això, també serà a la taula. En tot cas, no, no, a no estarà a la taula quan parlem més del tema independència, però amb aquesta part jo crec que també hi estarà iniciativa. El hashtag aquesta nit és Forcadell TV3, per cert, eh, un hashtag... ja és trending tòpic mundial a aquesta hora, per tant, el debat a les xarxes bull. Uh, eh, debat que també obrim a Ernesto de Ricard Fernández Déu, a Francesc Marcaldora i a Montserrat Carulla. Francesc Marc, i ho pregunto a tots, eh? quin és ara mateix l'estat del procés sobiranista? Jo crec que la percepció i la realitat. S'ha venut o s'ha generat la idea que s'havia aturat i que hi havia desànim. Jo crec que això ve d'una banda perquè hi ha un canvi de guió en el sentit que es produeix un, un canvi de calendari i això és normal, i després perquè en el propi món sobiranista crec que hi havia la falsa idea de que tot seria més ràpid i més directe. I hem vist que el procés serà més lent i més indirecte, és a dir, que no avançarem en línia recta. I per dir una imatge gràfica, per mi ara el procés està... Si el procés és una escala, està en un replà. Quan tu puges en un lloc et trobes replans i els replans serveixen per fer coses. No vol dir que vagis enrere, vol dir que Atures el pas i segurament, com deia algun dels polítics, està redibuixant la continuïtat de l'ascens. Jo ho veig així. D'altra banda, també hem de dir que potser el procés ha passat de la fase poètica i èpica, on te fèiem cadenes i ens abraçàvem a una fase més prosaica en la que els enginyers fan plànols sobre hisendes catalanes, Mossos que tenen noves competències, eh, pensions, i això és menys èpic, però jo crec que és més polític. Ernesto. Hombre, yo creo que el... Digamos, los promotores del proceso, incluyendo a Karma, están intentando hacer, voy a utilizar un término médico, una transfusión, una transfusión de sangre para dotar al proceso de más vida. ¿Por qué digo esto? Porque Karma ha dicho que es necesario explicar, más allá del tema nacionalista, el tema de la nación, el tema social, el tema de la justicia social. Artur Mas, acabamos de escuchar hace unos días, ha dicho que va a presentar un plan contra la pobreza y contra la exclusión. Entonces, ¿qué pasa? Yo creo que aquí el, digamos, hay un punto de partida, que es una declaración muy sencilla, que hace... El consejero de Santivila, en diciembre, se atreve a decir una cosa que está ahí, pero que nadie se atrevía a decir. Y él dice más o menos, no recuerdo exactamente las palabras, pero están en la meroteca, pero él dice, si no hubiéramos hecho en Cataluña un relato en clave nacionalista, ¿cómo hubiéramos resistido unos ajustes de 6.000 millones de euros? Esos ajustes de 6.000 millones de euros, así dicho, es una cosa económica, macroeconómica, pero ha sido un desastre, ha sido la expresión de la depresión económica que vive España. Y en muchos aspectos, la Generalitat de Cataluña le ha mostrado el camino al gobierno de Rajoy y al gobierno de Zapatero, porque no ha tenido complejos en aplicar esa austeridad que es un desastre total para la economía española y cuya salida va a ser larguísima, aunque la economía esté creciendo otra vez. Entonces, la transfusión, para terminar, consiste en darle un contenido social. Yo creo que esto refleja la crisis del movimiento soberanista. Carme Forgell, aixeca la mà, després em vaig a conèixer si el Ricard Fernández diu té alguna teoria, sigui la del replà, la transfusió o alguna altra. Carme Forgell. No, jo volia contestar el que deia l'Ernesto. És a dir, nosaltres el que entenem és que volem arribar volem arribar a un sector de la societat catalana que no hi hem arribat, perquè no mira mitjans de comunicació catalans, perquè no li arriba el nostre missatge, no li arriba. Aleshores, nosaltres entenem que els, les persones que ja són sobiranistes, que ja fa molts anys que ho són, eh, aquests ja, ja, vull dir, ja ho saben, ja coneixen quin és l'objectiu. Però nosaltres volem arribar, realment volem arribar amb aquestes persones que potser pensen, potser pensen, no?, que hi ha coses més importants que parlar de la independència, que són els temes socials, i volem dir-los que no, que precisament l'únic camí per aconseguir més justícia social és la independència. Aquest és el camí, eh? Ricard? No ho sé pas. Jo el que veig i crec que qualsevol que observi la realitat del país se n'adona, el que veig és que el globus s'ha desinflat. I aquest globus ha funcionat fins ara amb un combustible que li ha subministrat, doncs la gent que, fonamentalment a través dels sentiments, doncs, ha volgut recolzar aquest, aquest procés eh, sobiranista. Jo tinc la impressió que aquest combustible ara no és només en mans, d'aquells qui fien a la independència de Catalunya la sortida d'aquesta situació, sinó que en el transcurs dels darrers mesos hi han, hi han participat, participen, s'hi han incorporat altres actors en el concert polític d'aquest país. I aquests sectors generen justament el mecanisme que ha mogut a la gent, que és la il·lusió. És a dir, aquella il·lusió que abans estava estricta i exclusivament en mans dels proindependentistes, en aquests moments se l'han de repartir amb altra gent que també vol un missatge d'il·lusió, també vol un procés de canvi, però que aquest procés de canvi no necessàriament l'identifica amb la independència. I crec que tots eh, enteneu què és el que estic intentant dir, no? D'altra banda, estic parlant de podem, de podemos. Estic parlant de de, de podem, per, per, per estic de podem i estic parlant també d'altres forces que no necessàriament es situen en aquest lloc de l'espectre ideològic i que també generen una sensació de novetat. En aquests moments la il·lusió ve donada fonamentalment per la sensació de novetat que fins ara era un patrimoni exclusiu dels independentistes. Aquesta nit també hem convidat a Montserrat Carulla, que els espectadors coneixen perfectament una independentista declarada, de fet, eh, ella públicament ho ha dit diverses vegades. Tu estàs il·lusionada o no? Estic molt preocupada. Molt preocupada, per sí, què? Sí, molt preocupada perquè penso que parlem massa de discurs polític de partits polítics i jo mm, visc amb la il·lusió de que el poble ha demanat. Es pugui tirar endavant. Es pugui tirar endavant com sigui menys amb la violència. Parlant, discutint, però ja hem passat tant de temps discutint i parlant i posant els punts sobre les is i modificant-los i tirant endavant i tirant endarrere, que crec que hi ha una cosa de la que s'ha parlat alguna vegada, però que hauríem de posar en peu, que és la declaració uninatural, unilateral unin... d'independència. Mm -hmm. Així. I ja sé que és un problema, això, però segurament s'hi agafaria molta gent. Molta gent que no es consideren mm, essencialment catalans, però que viuen a Catalunya, lluiten per Catalunya i han ajudat molt a aixecar Catalunya. I aquesta gent, en quant se'ls expliqui bé què pot ser Catalunya independent comptant amb ells, amb tots, aquesta gent els convencerem i aquesta gent ens acabaran d'ajudar no. per aconseguir el que necessitem. Jo, jo volia matitzar, si sí. em deixo. Una, ah, una cosa. Del... No, no. Sí, sí, sí. sí, sí, sí. Ah, no. Francesc Marc Álvaro i després, Déu. evidentment, entreu. I amb intervencions més breus, sisplau. És, és veritat que el mercat de la il·lusió sí. eh, ha gaudit de, durant una època d'un cert monopoli del sobiranisme. Això és cert. Però hi ha una confusió sobre els objectius. No. Podemos no planteja cap ruptura respecte a l'estat espanyol. Podemos planteja una reforma, una reforma amb una certa frasiologia revolucionària, però una pura reforma que no és altra cosa que, jo crec, l'actualització de l'esperit que el PSOE va tenir l'any 82 a Espanya. És una actualització d'una necessitat de canvi que el faig equivalent al que va ser el 82 allò. En canvi, el sobiranisme, i per això és perillós respecte als poders de l'Estat, com ha dit molt bé l'amic Kaiser moltes vegades, planteja una ruptura. Diguem un termes clàssics, planteja un canvi de mercat, que és el que les elites temen, un canvi de mercat. Podemos no planteja res de tot això. Podemos és una força reformista que vol tirar-se a la piscina i emportar-se per davant els que ara manen i manen a ells. És un canvi que el sistema digerirà perfectament. El que el sistema no digerirà Sí. és la secessió de Catalunya que representa el que representa en termes econòmics i de població. Per això jo sempre dic, amb permís diguem, dels amics de Podemos i de la CUP, que el revolucionari és l'Artur Mas, que la revolucionària és la Carme Forcadell, que és la Muriel Casals. Aquests són els revolucionaris perquè plantegen una ruptura que no plantegen els altres. El que passa, Francesc, és que fa falta debat. És a dir, aquí, aquí hem fet servir els sentiments, Carme fundamentalment no la gent jo, no. davant debat, no. de xinç no. de debat. Hom, està clar, no. està clar, Montserrat, més debat, no més debat. Ens debat, perdé. perquè és que no n'hi ha gut, jo no vull hi saber hi ha per i crec si en per parteu, no. crec que molts ciutadans volen saber totes aquestes cites com són possibles d'aconseguir. Per exemple, Ahir, la Comissió per la Transició Nacional de Catalunya, la Transició a la Independència de Catalunya, va fer públic un document... No, públic no. Va filtrar un document de 64 pàgines, entre les quals s'esmenta la necessitat de confegir els elements necessaris per crear l'Agència diguem-ne, la hisenda català. Deixa'm eh? puntualitzar aquest, perquè ens tributàvel. han posat en contacte amb presidència de la Generalitat, sí. és un document que donava a conèixer, no el document, sinó alguns dels punts 8 TV, i en aquest cas nosaltres ens hem posat en contacte amb presidència, ens han dit sí. que és un esborrany, que de moment no hi ha res en ferm, esborrany. D'acord, d'acord, serà un esborrany. Però aquest document això. el que diu, per exemple, parlant de la hisenda catalana, és que eh, en negociació amb l'Estat s'assoliran les dades fiscals necessàries per poder confegir aquesta agència catalana. És que es parteix, Montserrat, d'un supòsit equivocat, perquè és que l'Estat no ho pactarà, això. Per tant, per tant, l'objectiu que es planteja en aquest document, en parlo només d'un, podria parlar de, de molts altres, aquest objectiu és inassolible, no. És material És una quimera, per dir-ho d'alguna manera. I això, una cosa darrere l'altra. Ah, importants... que, que, que respongui Ricard Fernández perquè li feia directament apel·lacions. No, és que jo continuo dient que ens perdem amb les paraules, no. que han de ser fets, i aquests fets s'han de posar sobre, damunt de la taula i discutir-ho fins a cert punt, per fer-ho factible. Home, no ens podem llançar pas a la piscina sense saber si hi ha aigua, si hi ha estèvia, no, és que la si piscina, glaçada, Hi ha aigua i hi estèvia, eh? perquè tenim un poble darrere. Un poble que ens, que ens Ei, recolza. tenim una part d'un poble. Una part, però que l'altra part es pot convèncer fàcilment. El 9-N varen votar 2.350.000 ciutadans de Catalunya, dels quals 1.800.000, aproximadament, varen dir sí, sí. És una xifra aclaparadora, és importantíssima. Però amb això no s'assoleix una independència, estarem per tots d'acord. Per això la senyora de Forcadell, com volem naturalment. Per això, no. En aquests hauríem, nosaltres ha hauríem, que fos. No és que jo vull a veure, deixa'm de dir una, una debat, cosa perquè a veure, el tema de la il·lusió és veritat, el tema de la il·lusió, però hi ha un altre element molt important en el procés sovranis, és la inclusió. És a dir, és un tema absolutament inclusiu, és a dir que tothom es pot sentir protagonista independentment dels seus orígens, de la seva llengua, i això és molt important. Eh? És a dir, tothom pot formar part d'aquest procés, il·lusió i inclusió. D'altra banda, jo no conec cap persona, cap persona que fa cinc anys era sobiranista o que fa quatre anys era sobiranista o que fa un any era sobiranista i ara no ho és. En canvi, en conec moltes que abans no ho eren i ara ho són. És a dir, hi ha un canvi de persones que no eren sobiranistes i que ara ho són. I en canvi no n'hi ha cap que fos sobiranista i ara no ho és. Però, per Carme, tant, també coneixes pujant, segur, això. a molta gent que no era sobiranista i li donava suport al sobiranisme. Sí, sí. També en coneixes, aquests. Sí. Doncs aquests, són els que teòricament, poden resultar tributaris no, no d'un altre això, tipus d'estímul. No ho sabem això perquè no, encara no han fet cap elecció. Aquí Quan fem el eleccions, ho Aquí sabrem, el per això ara les volem fer. Però d'altra banda, d'acord amb el Francesc Mar, és a dir, nosaltres el que pretenem, l'únic canvi segur és la independència, és un estat propi. Això sí que és una ruptura, Però un canvi per millorar. estaràs d'acord que amb un milió no es pot assolir la independència. És que nosaltres enteníem que això seria un referèndum d'autodeterminació. Si hagués fet com el que nosaltres voldríem, moltíssima més gent hagués anat a votar. Si no ho han fet és perquè l'estat espanyol no ha volgut. Per això ara volem que les eleccions del 27 de setembre doncs, siguin això. Un no, estat hi espanyol, hi ha, hagut, a... hi ha hagut molta gent, hi ha hagut molta sí, gent que hem anat a votar, sí, sí. encara que l'estat espanyol sí, sí, no volgués. I a més a més és extraordinari, perquè... Molt bé, dit, hi ha 2.350.000 persones que van dir aquest estat espanyol no és el meu estat, no és l'estat que i aquest tribunal no és el meu. És un desafiament, és a dir, per tant, és molt i molt important. Sí, sí, eh? però el nombre... D'acord, però si no hagués estat suficient. el que nosaltres volíem, ara ho tindríem, com que no ha pogut ser, per això volem ara que les eleccions del 27 de setembre doncs, ens donin aquesta, aquesta xifra. Un estat espanyol deia abans que no es queda de braços creuats. L'Ernesto de Kaiser deia aquest dilluns al Parlament, compareixia en la comissió del frau fiscal i afirmava que han activat Literalmente, ¿eh? han activado al grupo criminal de la Moncloa para aturar al proceso. Ernesto, ¿para qué digo eso? Bueno, eso es una frase de un conjunto, de un análisis que yo vengo haciendo ya hace tiempo, eh, que consiste en que la respuesta del gobierno de Rajoy al proceso soberanista ha sido una respuesta que yo llamo, para que la gente lo entienda, de política criminal. En lugar de ser una respuesta política, una respuesta de carácter in, eh, integradora, eh, ha sido una uh, respuesta que ha dirigido el ministro del Interior, el señor Jorge Fernández Díaz, y que ha consistido en sacar rentabilidad de algunos casos de corrupción que estaban latentes. El objetivo central no es tanto la corrupción, sino la manipulación de la corrupción para fines propios. Entonces se han inventado una serie de historias, una serie de historias que son falsas, Mezcladas con algunas que son reales, siempre cuando haces una manipulación, una parte de la historia tiene que, ser, eh, tiene que basarse en algún hecho real. Por ejemplo, 7 de julio del 2014 se publican las cuentas de la familia Puyol en la banca privada de Andorra y es una información real. Eh, eh, entonces, claro, sobre esa base, eh, digamos, vas construyendo, se publica la cuenta eh, apócrifa, falsa, de Xavier Trías, alcalde de Barcelona en la Unión de Banque Suisse, eh, que no sale de la UDEF, sino que sale de una sub-UDEF, de una UDEF reservada, unos mecanismos de funcionamiento que son, eh, que se, claramente tiene que ver con el, el hecho de manchar y de decir, si yo demuestro que los dirigentes del proceso soberanista son unos corruptos, me cargo a los corruptos. Y al proceso soberanista. Es una pasando? soberana estupidez, ya que hablamos de soberanismo. Es una soberana estupidez. ¿Y ¿Tú crees que ya pero... no está pasando? Sí, sí, eso lo he denunciado públicamente. Sí, pero ¿tú crees que está Alcunzaguín taca o minba al proceso soberanista? No, yo creo que no, yo creo que está equivocado, creo que la táctica está equivocada, entre otras cosas, porque no creo que la gente en Cataluña apoye la corrupción, eh, le parezca, eh, digamos, eh, defienda, eh, defienda a los dirigentes soberanistas. Eh, incondicionalmente Yo creo que la gente en Cataluña está demostrando A través de las últimas votaciones En los últimos años Que por ejemplo Convergencia Unión Entra, y esto conecta Con el tema que ha introducido mi colega eh, eh, Que la gente de Convergencia Unión Forma parte de los partidos tradicionales Y están Con problemas de corrupción Están con, apoyando la austeridad Ese es el fenómeno nuevo al que alude Pero no es un fenómeno de ilusión Es un problema de que los partidos tradicionales, PP, PSIU, se están hundiendo porque no responde, porque la gente ya desconfía de ellos. Cuando Santi Vila, el consejero, y vuelvo a él, dice: si no hubiéramos hecho el relato en clave nacionalista, ¿cómo salíamos de unos ajustes de 6.000 millones?, nos está diciendo, nos está diciendo que una parte de Convergencia y Unión, y en particular, voy a dirigirme al señor Más, Está instrumentalizando ¿eh? un movimiento para sus fines propios. Yo, si las elecciones del 27 de septiembre se van a celebrar o no, yo creo que no lo sabe nadie. Pero no lo digo, no lo sabe nadie como cuando le preguntaban a, a, a mi compatriota Jorge Luis Borges le preguntaban por alguna cosa, decía cómo quiere que le conteste esto. Si yo no sé ni el día en que me voy a morir. punto, le voy a hacer una pregunta directa a Carme Furcadel. Usted se es instrumentalizada para el presidente más? No, no. No, no, evidentment que no. Nosaltres entenem que és el contrari. És a dir, nosaltres si entenem que el president Mas va convocar eleccions el 2012, doncs va ser precisament per dos motius. Perquè un milió i mig de persones va sortir al carrer l'11 de setembre del 2012 i evidentment perquè el president espanyol li va dir que no al pacte fiscal. Però si no haguéssim sortit al carrer, les eleccions del 25 de novembre no s'haguessin fet. Per tant, en aquest cas jo... No. És a dir, nosaltres vam néixer a l'Assemblea per aconseguir la independència, aquest era el nostre objectiu, aconseguir un país més just, més democràtic i més lliure. Aquest és l'objectiu, i ho estem aconseguint, i entenem que és la societat civil qui ha arrossegat els polítics. Que, evidentment, els partits polítics intenten instrumentalitzar, possiblement sí, però nosaltres entenem que si som aquí és perquè la societat civil ho ha volgut. Escolta'm, què em diu de la proposta que feia Montserrat Carulla? Diu, si això no, no tira endavant, la dui, la declaració unilateral d'independència. Això està en el full de ruta o no, està en el nosaltres... de Carme Folca, no, no. de l'Assemblea? en el nostre cap, el, el, pensem en les eleccions del 27 de setembre. Primer les municipals i després les eleccions del 27 de setembre. Guanyar-les als partits sobiranistes, I, i això és i estem. Sí, perquè tot es va allargant tant. No en el temps i en Set mesos. Que penso que s'ha d'anar per feina. Perquè fa molts anys que anem divagant i anem allargant. I anem fent... Fem-ho tot correcte, sí. tot perfecte. I tot perfecte, de vegades, és la imperfecció. Un... El ser humà necessita tirar endavant. Hi ha una cosa... No, hi ha una cosa que, que apuntava l'Ernesto que, que no és nova i que alguns l'hem subratllat des del primer dia, que és una contradicció del procés, del procés sobiranista que és el procés sobiranista català no es pot fer sense una força que forma part del passat i de l'establishment, que és Convergència, la necessita, però a la vegada aquesta força segurament dins aquest procés desapareixerà. D'altra banda, el procés significa també la implosió de tots els partits catalans, perquè el procés, tant si surt i culmina amb una independència com si es queda mig camí, rebentarà tots els partits sí. catalans. El sistema català de partits ja està ja rebentant. Ja està canviant, sí. Aleshores, hi ha, hi ha una cosa que jo no la veig en un sentit tan conspiratiu, i no citaria el conseller Vila amb tots els respectes com una font acreditada, perquè és molt, molt perifèric el nucli dirigent de Convergència, no en forma part, i diguem, d'aquesta pel·lícula no en sap res, tot el respecte del conseller Vila. Però eh, quan Mas diguem, agafa la bandera sobiranista, òbviament l'agafa en un context econòmic dur. Però que dues coses passin alhora no vol dir que siguin causa i efecte. És a dir, és evident que entre l'any 10 i l'any 12 Artur Mas se n'adona de dues coses, que la Generalitat no té realment un poder financer i que ell s'ha passat fent polítiques d'austeritat, ha sigut més austericida que els que li demanaven, i això se n'adona, però és que a la vegada al carrer, l'any 12, com sap molt bé la Carme Forcadell, al carrer està enviant en un missatge que és la vela política no serveix. I a més a més, hi ha un altre missatge de Madrid que diu el pacte fiscal, senyor Mas, que era la seva bandera reformista, no tindrà recorregut. I a més a més, encara hi ha una altra cosa que no podem oblidar. L'any 2010, el Tribunal Constitucional li diu a Mas que és artífex, juntament amb el president Maragall, de l'Estatut, que tot allò és paper mullat. Clar, Reduir com fa l' l'aposta de mas per la sobirania a un sale seqüent poeta de l'economia és, és, és diguem deixar tots aquests fets que ho poso damunt la taula, que són molt importants. D'altra banda, jo sempre he sostingut i no se m'ha desmentit, que si el mas es sobiranitza, és perquè bàsicament és un autonomista que es desenganya. I qui el desenganya? El desenganya a Madrid, el desenganya a Madrid després... de fer que ell participés activament amb l'últim intent de reforma que es fa a Catalunya, que és l'Estatut de l'any 2006, que és una cosa absolutament fallida. Que tot això coincideixi, com dic, amb la crisi econòmica, no vol dir que la sobirania o la moda sobiranista depengui només d'aquest col·lapse econòmic. Tens raó, Francesc, però també és cert que el president actua amb un alt grau de prudència en segons quins aspectes cosa que a mi, si m'ho permeteu, em sembla bé. És a dir, la prudència sempre és bona consellera. Per exemple, a les eleccions no convocades, anunciades pel 27 de setembre, tothom les qualifica, tothom no, però gran part de la gent les qualifica d'eleccions plebiscitàries, cosa que no existeix. Les eleccions plebiscitàries no existeixen. És una, un afegitor. És un caràcter que alguns li volen donar a una consulta que és estrictament convencional. Són eleccions al Parlament de Catalunya en el supòsit, com bé deia l'Ernesto, que s'acabin de, que de produir. Bé, el president Mas no ha parlat de plebiscitàries ni una sola vegada. Si més no, jo no l'he escoltat, parlar d'eleccions plebiscitàries. Eh, aviam, hi ha una sèrie de coses que s'han d'observar des d'una perspectiva que va més enllà, necessàriament, crec, eh, més enllà del voluntarisme o del desideràtum. A mi m'ha sobtat, per exemple, quan veig parlar del Banc Central Català o veig parlar dels acords amb les entitats financeres o, sobretot, de l'informe de distribució actius i passius. És a dir, com es pot produir un informe de distribució dels passius que ha d'entomar l'hipotètic estat català del que ara mateix constitueix el deute de l'estat espanyol si l'estat espanyol no està en disposició de dur a terme una negociació. Em semblaria molt més prudent, Ariadna, molt més prudent, jo no sóc independentista, però si ho fos, em semblaria molt més prudent pensar en una reforma constitucional després que no es produeix però, el 27 de setembre. Però, però, per exemple, ara li sinó a Montserrat Carulla les, davant d'aquest escenari seguida, que que les eleccions ella, que sí que ho generals, perquè si les eleccions generals en el conjunt d'Espanya dibuixen no. un panorama polític diferent, a lo millor el diàleg es pot dur a terme amb un caràcter diferent. El diàleg no es durà a terme de debò de davo, no, mai. mai. Perquè el que interessa a Madrid no som els catalans el que interessa a Madrid és el que s'envia cada dia a Madrid de l'esforç i del treball dels catalans. Això és el que interessa. Perquè si, si fóssim les urdes de fa 30 anys, ja seríem independents. Ja ens hauríem concedit la independència. Necessiten el que produïm, i per això no volen que ens separem. Però per per això ho hem raó... de tenir clau per la cabota. Montserrat? És una cosa que a mi m'acostuma a agradar. T'agrada fer entre sí. el clau per la... De vegades la sí. Sí, però per confegir un estat, per construir un país nou, s'ha sí. de ser molt curós amb la legalitat, sí. perquè només a través del reconeixement sí. internacional resulta possible. Sí. Ricard, però jo, jo tu, saps, tu saps qui és el comissionat? Jo vull dir una cosa. El comissionat que porta tot aquest disseny, diguem que és discutible, però que en tot cas s'està fent sobre un futur estat, és el senyor Carles Viver i Pissonier, que com tots sabem va ser vicepresident del Tribunal Constitucional Espanyol, és a dir, que coneix la màquina de davant perfectament. No és un senyor que passava per allà, sinó que qui està pensant d'una manera tècnica tot això sap que hi ha l'altra banda. ell ha rebut un encàrrec. I ell és un magnífic jurista. I ell fa el treball de jurista. No, no és si jo, que sóc un modestíssim jurista, rebés un encàrrec així, treballaria també en la direcció que m'hagués encarregat el meu client. lo qual no vol dir que aquesta feina es compadegui amb la realitat dels fets. Mm, Carme Forcadell, volia alguna sí, cosa. Sí, sí, jo dic manera es pot supeditar el benestar dels catalans al que passi a l'estat espanyol. Clar, és a dir, no. com podem dir ara Clar. si hi ha un canvi de govern i poden reformar la Constitució? Jo crec que nosaltres som realistes i no estem a sí. Nosaltres el que volem és ja la independència, perquè entenem que és l'única manera l'única manera de resoldre els problemes de Catalunya. Per tant, no podem supeditar el benestar els catalans i catalanes a hi hagi unes eleccions a Madrid i que hi hagi un canvi. Però, Carme... Després, el negociar l'estat espanyol és veritat. L'estat espanyol no, no negociarà, no. però com es pot obligar a la majoria dels ciutadans de Catalunya a formar part d'un estat, si no volen, en democràcia a la Unió Europea i al segle XXI. Bueno, és impossible. no ho sabem, de moment. Per això votem. No ho sabem. Però si el 27 de setembre guanya una majoria sobiranista com nosaltres volem i treballem i desitgem i esperem, doncs l'estat espanyol haurà de negociar perquè tots els processos, tots, són negociats i a la llarga haurà de negociar. No ha volgut negociar mai res l'estat espanyol, mai. Ni quan va perdre les colònies, que l'Ernest ho coneix molt bé, no va voler negociar mai. Però al final no tindrà cap més remei, perquè hi ha un deute pendent. Hi ha moltíssimes coses que a tots interessa. Què farà la Unió Europea? és molt pragmàtica. I què voldrà? Ja, una ja cosa que vegi bé digui, tots. Per tant, quan arribem, quan hi arribem en parlarem, però vull dir, no podem supeditar de cap manera a veure el que decidirà, el que dirà l'estat espanyol, de cap manera. Fa 300 anys que estem en aquesta situació. No, dos cosillas. Eh, una, que la independència és l'única manera de conseguir el eh, que describís, eso hauria que definir qual és es l'estat que surge de esa independencia. Sí, sí. Es en primer lugar. Por lo tanto, es un tema que hasta que no definamos eso, la independencia per se, en principio, puede ser un pasaporte hacia el desastre. Sí, sí. Por Pero definición. primero, es, perdona, primero la independencia. Después ya negociaremos cómo queremos ya. esa independencia. Ya. Y el segundo, elemento es, el segundo elemento es el problema de que para construir un Estado hay que tener... Eh, no solamente el concurso de la población, que está por ver, sino en la medida que estamos hablando del capitalismo, porque estamos hablando del capitalismo, ¿no? ¿Sí o no? En gran medida, sí. No, en única medida. Bueno, en única no, pero en una, en una medida muy considerable. Entonces tenemos en contra a los baluartes del capitalismo catalán porque no les interesa la independencia, porque no les interesa la ruptura del mercado español, porque el mercado español es un mercado único uh -huh. y su desarrollo como empresas es nacional, en el sentido del Estado español, e internacional. Eso es un segundo elemento y un el tercer elemento. La Unió Europea, en la que tant confia... Ernesto, Ernesto, un segon. No, no. No, sobre aquest termino, segon element... Termino, no, no, el tercer termino. de seguida vinc. Però sobre el segon element... No confiem, I coincideix? No confiem amb la... Amb la... què, amb què? Amb el segon element que deia... Bueno, A... sí, sí, sí però... Els valuars del capitalisme. Sí, sí, mm, sí, clar, sí, sí. Les, les, grans empreses. Totalment, totalment d'acord. Però tenim la gran sort de que estem en democràcia. I aquests grans capitalistes, el dia 27 de setembre, tindran exactament el mateix poder que nosaltres. Un vot. Y tercero, la Unión Europea, de la que tanto habláis, acaba Alemania de hacer una cosa inaudita en la historia del euro, que es calificar la propuesta de Grecia para extender un acuerdo de préstamo por seis meses hasta el 31 de agosto del 2015 como un caballo de Troya. Como un caballo de Troya. A los griegos. A los griegos. A los griegos. Es una provocación como no se conoce en la historia. Es. Digamos, la arrogancia alemana ya a tutti plen, sin ambajes, sin, uh, sin digamos, es un strictis de quién domina la Unión Europea. ¿Y ¿Qué caballo de finishing으로... Troya seréis vosotros? Pero respecto a Cataluña, se dice, Yo creo que al contrario al que vuldrá la Unión Europea es cubrá. i el deute espanyol, aleshores aquí a Catalunya hi té molt a dir, per tant es negociarà, és a dir, no confiem en la Unió Europea. A la Unió Europea el que li, li agradaria més és que tot continués com està, és a dir, que no passa res, absolutament. Això ja ho sabem, això ja ho sabem, però també entenem també entenem que és pragmàtica i que, per tant, acabarà resolent les coses de la millor manera possible, de la millor manera possible per tots. Carme, pragmàtica, però Grècia, el que propone, són pinats. ¿Tú sabes cuánto sí. es la economía, la, la economía, griega en términos de euros? Son 241 mil millones de euros. ¿Tú sabes cuál es la cifra de negocios de Volkswagen AG? 247 mil sí, sí, sí. millones de euros. Ho sé, ho sé. Eso es Grecia. Claro. Sí, sí. Um, sí, sí. arribats a aquest punt, nosaltres vam estar als passejos del al Parlament i a banda de preguntar en els partits, en els líders dels partits, tres mesos després del 9-N, com veien el procés sobiranista, també els vam preguntar i després també faig la pregunta a Carme Forcadell, per quina creuen que és en aquests moments la capacitat de mobilització de l'Assemblea? I van respondre això. Quina és, en aquests moments, la capacitat de mobilització de l'ANC? Fins ara ha sigut extraordinària, estem convençuts que ho continuarà sent i que el que és més important és que contribueixi a mobilitzar en aquells que encara estan indecisos i que poden ser decisius per la victòria. Doncs imagino que baixa, perquè també està en un procés de reflexió interna, però no en tinc cap mena de dubte que quan l'acabi i l'acabem tornarem i tornarà a tenir l'ANC la, tota la capacitat de mobilització que havia tingut recentment. Crec que seria bo que l'ANC fes entendre també que això no és un procés immediat, ni ràpid, ni de ara o mai. Perquè si és així, el risc de frustració és molt alt. I crec que aquest probablement és l'aprenentatge pendent de l'ANC, però de tots plegats. Quina és la capacitat en aquest moment de mobilització de l'Assemblea Nacional Catalana? Doncs la mateixa que ha tingut amb aquests 11 de setembre històrics. Aquest procés és un procés que va de baix a dalt. I l'ANC ha tingut un paper molt important, com l'ha tingut la societat civil. I ara nosaltres, des de la política, ens toca acabar de culminar aquest procés. Però ens en sortirem si el país s'activa i es mobilitza? No, no ho sé, perquè s'haurà de veure en les properes mobilitzacions que proposi. Jo crec que molt gran, ho ha demostrat durant els darrers anys i l'únic que jo desitjo des del respecte cap a totes les persones que en formen part és que tinguin clar que eh, els assumptes més importants de Catalunya, on s'han de decidir no només però sobretot, és el Parlament de Catalunya. No ho sé, la veritat és que no ho sé, ni, ni, ni crec que es mereixi la democràcia en tot el respecte amb quanta capacitat tingui una assemblea o no de convocar gent. Ho respecto moltíssim, però insisteixo, hi ha problemes molt importants de corrupció, d'atur, de crisi econòmica, i la capacitat de mobilització vindrà a les urnes el 27 de setembre i veurem si realment mobilitzem a la gent que no és independentista. Quina és la capacitat en aquests moments de l'Assemblea Nacional Catalana? Jo crec que ara la té minvada perquè s'estan adonant que Artur Mas els ha enganyat, no ha treballat pels independentistes, sinó que treballa per la seva supervivència política i pels seus interessos partidistes. Doncs aquestes són les seves opinions. Quina és la capacitat, segons Carme Forcadell, de mobilització en aquests moments de l'Assemblea? Jo crec que a partir del 27 de de febrer ens tornem a posar en marxa i la capacitat a eh, la de sempre, la que ha tingut la societat civil catalana. No, l'ANC sempre dic que és un vehicle, eh, és dir, és un vehicle, però la capacitat de mobilització, la força del moviment, és la societat civil catalana. I la societat civil catalana està il·lusionada. Està il·lusionada i té ganes. Ja tornen nosaltres a les nostres assemblees territorials i ja ens tornen a dir, va, vinga, què fem? Ja tornen a estar en marxa. Per tant, s'estan posant en marxa i, en tot cas, doncs, ja ho comprovaran a la propera... el proper 11 de setembre o abans i tot, segurament. Francesc Marc, molt breument, perquè després de la publicitat em respons... Però la capacitat de mobilització ara mateix, a quin nivell està de l'Assemblea Nacional? Jo no diria que alta, però és que sobretot cada dia compta amb la col·laboració entusiasta del govern de Madrid, dels altaveus mediàtics del PP i del PSOE, és a dir... Quan la gent de l'Assemblea es destrempa, ràpidament apareix el Bert, o apareix el Montoro, o apareix un diari de Madrid amb mala llet, i això dona grans vitamines al moviment. Sí. Doncs uns minuts i tornem. Em contesten també el Ricard Fernández-Deu, l'Ernesto Càcer i Montserrat Carulla. Fins ara. amb Forcadell TV3, és el hashtag amb el que esteu participant en el debat a Twitter, uh, tuits que arriben, per exemple, dirigits directament a Carme Forcadell. Atenció al que diuen, per exemple, la Mònica Balaguer, que diu uh, ha de seguir, Forcadell TV3 ha de seguir on és, però si se la necessita hauria de fer-ho. El què? Doncs aquí ho recuperem, eh? Uh, fer el a la política. Tot això és sobre fer el a la política o no. Uh, sí, perquè sigui la futura molt honorable presidenta de la República de Catalunya uh, i es presentarà a les eleccions del 27S? Pregunta que directament li trasllado i que evidentment també volia fer-li. Pregunta? Home, si sí, es presentarà a les eleccions del 27S? No vull parlar de llistes, sisplau. No, no, de no parlem llistes, no. de No, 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 no parlant La pregunta no és de llistes. No, que hem estat és tantes encallats parlarem d'eleccions i de llistes. No, no, no. Sisplau, no parlem, ara de parlem del per què. No, no parlem de llistes, perquè què ha... sí. bueno, ja i bueno, n'hem parlat molt d'això. Sí. No parlem, de... no. No, no parlem de llistes. La no pregunta, pregunta llistes. molt més directa, el 28 és a vostè sera diputada del Parlament? Al 27 20... diputada del Parlament en principi no. Jo en principi no, no, no. O sigui, La meva no intenció descarta. és continuar. O sigui, que no ho descarta. No, eh, però nosaltres d'això no, no hem claríssim, no, no claríssim que no, no ho té. No, no tinc claríssim que no. De moment, ara, no tinc claríssim res. Si bueno, sí, tinc claríssim és moltes coses, però a nivell personal, vull dir. Eh? Per tant, tinc claríssim que plego el maig. Això ho té claríssim? Sí, el maig plego. Doncs jo... No es modificarà cap estatut de l'Assemblea perquè vostè pugui renovar un tercer mandat d'un any no, després del No, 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 però jo estaré a disposició de l'Assemblea a disposició del nou secretariat per ajudar-los amb tot el que pugui. És a dir, perquè jo continuaré l'assemblea, és el meu projecte, i per tant continuaré treballant per l'assemblea, però no seré presidenta. Jo continuaré a disposició de l'assemblea perquè faci falta. I com s'imagina l'assemblea però... sense calma forcadella al capdavant? Doncs pues exactament igual que ara. En aquest país hi ha persones molt preparades i ho faran tan bé o millor que el secretariat que hi ha ara. Per sort, sempre hem estat dient que això és un projecte col·lectiu un projecte de tots i és així. Aleshores, no tindria, no seria coherent en mi mateixa si durant tres anys m'he passat dient que és un projecte de país col·lectiu de tots i ara digués que hem de continuar els mateixos perquè si no això no tira. Està per cansada? Tant... No, cansada no. No, no estic cansada. Què està? Em diu cansada no. Què està? Del seu pas per l'assemblea d'haver estat president no, estic, estic, de l'Assemblea durant tot, aquest, jo crec tot aquest, crec tot que temps. Això, jo crec que això és un honor, és a dir, jo només puc estar agraïda, estic agraïda de, de poder estar, de, de poder viure tot aquest procés tan, tan il·lusionant en primera persona. Home, però, era 27, una gràcia. Vostè viurà el 27 d'essa sense ser presidenta de l'Assemblea. Sí. Això podríem dir, i a més a més aquesta hora ja ho podem no, no, dir, és... un coitus, un coitus no, interruptus o no? No, és, és, això sí. és emocionant per a qualsevol persona d'aquest país, però si a més a més estàs al capdavant de l'Assemblea, doncs és un honor. És a dir, per tant, jo només puc estar agraïda a la gent que, que, que em va votar perquè estàs aquí al davant. Francesc Marc. Jo volia dir dues coses molt ràpides. Una sobre Europa. Jo agraeixo que l'Ernesto ens fa aquesta apel·lació al realisme de dir no us estan esperant a Europa. I és veritat, no ens estan esperant. Però també dir que eh, seríem molt molt pobres des del punt de vista democràtic si no penséssim que justament la revolta catalana el que ha fet és tornar a donar jerarquia a la política per sobre de l'economia. I jo diria, jo diria que en termes clàssics la jerarquia de la política per sobre de l'economia és progressista, és, és millor que al revés, que la jerarquia de l'economia per sobre de la política. Per tant, la revolta catalana dona força a la política quan tothom diu els que manen són els mercats. Si féssim cas dels mercats, els catalans no hauríem sortit al carrer, ni molts polítics, el senyor Junqueras, el senyor Mas, ni aquesta senyora s'haurien jugat al tipus. Primera idea. Segona, l'amic Fernández Déu està preocupat per les plebiscitàries. Jo et diré... No, no, perquè no ho seran. Jo et diré perquè ho seran i és un vaticini que ofereixo, diguem, al públic. Perquè, sobretot, qui treballarà per fer-la serà el PP. El Partit Popular d'Espanya treballarà amb gran èmfasi perquè les eleccions catalanes del 27 de setembre siguin plebiscitàries. Probablement. Perquè saben que s'hi juguen molt i ens ajudaran molt a fer les plebiscitàries a banda de que els altres partits, els sobiranistes, ho faran. Segur, segur, segur que el PP se les agafarà com a plebiscitàries. Jo quan parlava del caràcter plebiscitari em referia que tècnicament, les eleccions al Parlament de Catalunya no ho poden ser, de plebiscitar. Sí, tec... Perquè aquest és un concepte tècnicament, que s'han inventat Tècnicament punt. som una autonomia d'Espanya i, diguem, idealment, no. aspirem a ser Dinamarca. Però, però encara que no fóssim una autonomia i fóssim un país independent, i el president o el cap del govern convoqués eleccions, aquestes eleccions tampoc ho serien de plebiscitàries. Sí, seran perquè plebisc... és que de plebiscitàries no sí, existeixen. Sí, però això és un terme, com tu saps, que ja es feia no servir l'any 77. Constituen. No, però és que, però... No, però és que, però... es que cal ser curós. No, no, molt curós, però jo et repeteixo, el Mariano Rajoy les farà plebiscitàries perquè sap que serà el primer que dirà el que d'alguna manera recordava l'Ernesto, alerta en trencar el mercat espanyol. No juguin amb les coses de menjar. I això també les farà plebiscit. Montserrat Carulla, què espera que passi el 27 de setembre? Bé, espero que el poble sigui conscient i que que, que n'és, i que puguem convèncer aquells que no ho estan. Perquè en aquest sí que s'ha de parlar molt. amb aquella gent que pensa que estem bé sent dependents sempre d'Espanya. De, de Hem d'intentar convèncer de que la salvació nostra és la independència. Perquè jo sovint em pregunto per què sóc independent. Per què aquesta dèria, Montserrat? I em contesto. Potser ho faig recordant els milers i milers d'empresonats per en Franco. Recordant els milers i milers d'assassinats per en Franco. Recordant els milers i milers de persones que es van exiliar per culpa d'en Franco. Això és el que a mi em fa ser independent. Són coses diferents. Bueno, Efectivament, això et vol... És la, bot... la percepció que ella té. Sí, sí, és no. la, la mía. És el que em fa. Però és que identifica Espanya con eso. I claro. afortunadamente, vamos, sí. modestamente pienso claro. que Espanya ja no és es eso. Ara... Claro. Claro. Eh, yo, pues yo, yo lo que veo es estamos hablando del no. 27 de septiembre y yo lo que veo que hay un paralelismo entre la situación de España, de, en el resto de, de, del Estado y en Cataluña, y es que las elecciones eh, generales en, en, en España se van a celebrar a finales del 2015, eh, probablemente incluso en enero podrían celebrarse en 2016, pero para hablar de esas elecciones tenemos que hablar de las elecciones municipales y autonómicas que van a ser antes, de las elecciones andaluzas. Va a haber una cantidad de cataclismos en el mundo político que te impiden ver lo que va a pasar o te hacen muy difícil ver el mapa de lo que va a pasar en las generales. Y en Cataluña es exactamente igual. Las municipales son fundamentales. Fundamentales en el sentido que van a definir, por ejemplo, si convergencia va a seguir con Unión, o Unión va a seguir con convergencia. Es una hipótesis, no digo, no, estoy a, no soy agorero, pero es una hipótesis razonable saber esto. Va, digamos que para llegar al 27 de septiembre es una carrera donde van a ocurrir tantas cosas, el fenómeno eh, el fenómeno de Ada Colau, el fenómeno de Podemos, porque claro, este, vosotros habláis del proceso soberanista, pero el, todo el proceso de corrupción, lo que va a pasar en las conclusiones del Parlamento catalán respecto de la comisión eh, que está investigando... Los temas de corrupción, uh -huh. eso es lo que yo llamo la procesión, va por dentro, uh -huh. por un lado. Y por el otro lado, también está el tema de la evolución de la querella criminal contra los dirigentes de la uh, Generalitat en relación a la, a la consulta. Esto va, más Esto va a ser un sí, proceso larguísimo. Esto va a ser un proceso larguísimo. Hasta sí. que le llamen a declarar, sí. va a ser muy largo. Es probable que más sí. quiera declarar y lo utilice, evidentemente, como una tribuna, porque uh -huh. siempre. Puedes utilizarlo como una tribuna donde intentará demostrar que la historia eh, le absolverá, <laughs> por así decir. Entonces, todo esto hace que sea muy difícil hablar del 27S. Es le, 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 lejanísimo. Largo me lo fiáis. ¿Va uh, también al 27S con Ernesto de Kaiser, carma fruca de él? No, yo lo que quería a decir que todo el tema de la corrupción es verdad, pero precisamente yo creo que. la corrupció o molta corrupció ha sortit gràcies al procés sobiranista. Perquè si no fos gràcies al procés sobiranista, molta part de la corrupció no seria pública. Per tant, si sí, aquest procés ens serveix perquè surti tot i fer net, fantàstic, perquè això és el que volem. És a dir, que moltíssim és tot el tema, o molt tema dels, del cas Pujol, això se sabia. Però quan ho van treure? Doncs per frenar el procés sobiranista. Per tant, si sí, això serveix perquè d'aquí a allà surtin tots aquests casos, doncs fantàstic, perquè precisament el que volem és el 28 de setembre començar amb un país millor. Aleshores, si serveix per això, benvingut sigui, i fem net, fem net. Ricard Fernández molt breu, perquè estem en els últims minuts de programa, sisplau. Jo no és que el vegi lluny, el 27S, és que no l'albiro, no el veig. <laughs> és a dir, jo crec que no n'hi haurà d'eleccions al Parlament de Catalunya el 27 de setembre per algunes raons importants des del meu punt de vista. Primer, perquè el president Mas ja va perdre l'any 2012 12 diputats. De 62 en va passar 50. Perquè el president Mas llegeix les enquestes. Perquè els acords amb Esquerra Republicana que feien, diem-ne, força en aquest procés, aparentment mantindran el que es vulgui. Fonamentalment gràcies al vostre esforç en el sentit d'intentar conjuminar. Però en la pràctica, tothom que estigui mínimament avisat sap que això no funciona. Davant d'una situació com aquesta, convocar eleccions és un suïcidi. Si no hi ha eleccions, monsarat Carulla, no, no. com se sentirà? Ens es suïcidem tots. Home, però això és, o sigui, és això que hi de bé les Això és molt molt teatral, certament molt teatral, però... però és que jo sóc sóc no. És que però... n'hi han d'haver, d'eleccions. de no. no. però... És que, no. No. Però... És que jo... de poder jo... Fer. jo crec que n'hi hi haurà. Clar. És veritat que tot influeix en tot, però hi ha una cosa molt important, eh, uh, quan la gent es mou, no torna al punt de darrere. Tota la gent que ha sortit al carrer passi el que passi, no tornaran a acceptar el marc autonomista. Cert. Espanya té un problema i el pot resoldre bé o malament. I aquest problema, d'aquí set mesos, el seguirem tenint. Cert, I, senyor, i, i, I el problema s'ha de resoldre. Però Espanya mena. no el vol resoldre. Eh, parlant eh? d'eleccions... Eh? de resoldre. Eh, parlant eh, eh? Adéu, Adéu, de com... que la xarxa, a partir de la pregunta de si farà el salt de la política o no, eh, hi ha hagut moltes participacions, molts tuits, demanant, dient... Sembla de que no ho descarta. Uh, jo insisteixo, clar, vostè ho hauria tingut molt més fàcil, suposo, si hi hagués hagut una llista unitària, així no hauria hagut de triar. No, sisplau, no parlem de llistes. Hem estat dos mesos encallats pel tema de llistes. Ara hem superat el debat de llistes. Parlem del per què. Per què volem la independència? Parlem del per què, sisplau. Això és l'important, el que importa a la gent parlar a la gent de per què volem la independència i fer que vegin a votar partits sobiranistes perquè precisament expliquem per què servia la independència. Centrem-nos en això i no parlem de llistes perquè parlar de llistes ens encalla. Vam estar dos mesos encallats parlant de llistes. Ara hem superat aquest debat. Si us plau, no hi tornem. tornem. Quants cops els hi ha hagut de dir a Mas i Junqueras nois, torneu a seure? Quants cops ho ha hagut de dir? últimament no, no, no ho hem dit la veritat és que... Des de... Però preveu de... que ho haurà de tornar a dir? Si fa falta, a veure. Jo, nosaltres des del 14, nosaltres vam fer, amb aquell acord, nosaltres el que vam fer d'alguna manera és desencallar el procés. Però nosaltres no volem que s'asseguin se, que se segui només el mas i el Junqueras volem que s'asseguin se tots. És a dir, volem que s'asseguin se tots. Volem que aquell full de ruta sigui compartit. Volem que s'assegui se la CUP, ho hem dit abans. Volem al MES. Volem que s'asseguin se els sobiranistes d'Unió, els d'Iniciativa, Esquerra Unida i Alternativa. Volem tots, és a dir, això volem. Aquest full de ruta compartit, no només ells dos. Carme Forcadell, gràcies per haver estat, per haver tornat avui al Puntcat. Fins la pròxima. També Ernesto Kaiser, a Ricard Fernández Déu al Francesc Marc Álvaro i a la Montserrat Carulla. Gràcies i molt bona nit. Adéu-siau. Fins dijous vinent.